i el capítol de personal un 44. Aquest capítol ha decrementat respecte a l'any anterior. El ple municipal va començar, com ja és habitual, amb el punt de l'ordre del dia on es feia l'aprovació dels actes de sessió plenària del passat 25 d'octubre i també donant compte dels decrets d'alcaldia. En aquest ple, un dels punts que va destacar en el principi de la sessió plenària va ser l'aprovació dels pressupostos general de la corporació de l'any 2013, uns pressupostos on es pretén reduir l'endeutament de l'Ajuntament per sota del 70%. En la segona part del ple es van aprovar tots aquells punts on es tractava les diferents modificacions puntuals del POM de Cardedeu. Entre ells, el més destacat va ser l'aprovació de la modificació del POM per incloure l'ús d'indústries urbanes en el centre de la vila. Això és degut a que fins ara era molt difícil obrir una nova indústria artesanal, com per exemple un forn de pa. Ja en el final del ple va ser l'hora de les mocions. El tema que predominava en les mocions era els desnonaments. Iniciativa PSC van ser un dels grups polítics que van tractar d'un dels grans problemes que està patint la societat avui en dia i que s'està convertint en un drama per moltes famílies. En canvi, el grup municipal d'Esquerra va portar a la sessió plenària una moció amb la intenció de dedicar un espai rellevant de la vila de Cardedeu al president Lluís Companys i Llobé. Una de les característiques que va tenir el darrer ple municipal va ser que en la casa consistorial quedava un seient buit. Això va ser degut a la recent dimissió de la regidora del PP, Ingrid Ruiz. En els diferents punts de l'ordre del dia, el vot va ser empat i va ser necessari fer una segona votació on es tenia en compte el vot de qualitat. Va sortir... Bé, bona nit. Us farem una exposició ràpida del pressupost, però aquesta vegada, bueno, com hem fet altres anys... Abans d'acabar l'any, tots els ajuntaments han de presentar els pressupostos per l'any vinent, en el que figuren les partides econòmiques que es destinen a cada departament. Uns pressupostos, els d'aquest any, molt marcats per la crisi econòmica. Degut a això, la intenció principal de l'Ajuntament és netejar els deutes per així deixar de pagar tants interessos. Es preveu de cara al 2013 una disminució dels deutes d'un 5%, ja que l'Ajuntament tancarà aquest any, 2012, amb uns deutes del 75%. Però negativament també plantegem coses que potser s'haguessin pogut esmenar. No veiem positiu recórrer en aquest context a l'endeutament. Hi ha un endeutament de les inversions, sobre uns 400.000 euros aproximadament, com s'ha comentat, i nosaltres consideraríem que probablement s'haguessin tingut que buscar altres fórmules que no fos recórrer a l'endeutament. Valorem molt la baixada de l'endeutament, que seguim amb el camí que anem baixant el que és deute, i molt a l'esforç i l'optimització dels recursos que estem gestionant, que són els recursos de tots. Fer una optimització correcta d'aquests diners que són de la corporació i els hem de destinar al poble. I sí que tenim una preocupació que potser és que dintre del nostre pressupost, el capítol 1, que és el que correspon a personal, doncs tenim la taxa personal correspon a un 38%, que creiem que sí que això és bastant elevada en comparació a altres municipis. És l'única preocupació més que tenim en quant al tema del pressupost. Resta, bueno, comentar que sí que és cert que són els primers pressupostos que tenen un increment des del 2008, cosa que ens n'alegrem. Tornem a tenir partida d'inversions. Si les inversions estan bé, no hi ha cap problema. Ens tornem a endeutar, és cert, amb una petita quantitat. Des d'aquest costat sempre hem dit que l'endeutament en si no és preocupant, el preocupant és què es fa amb ell, per tant res a dir aquest respecte. Satisfacció per aquests pressupostos que presentem avui al ple, uns pressupostos que incrementen, com ha dit el cap de gestió econòmica de l'Ajuntament, doncs les partides socials, un ajuntament que de fet doncs ja les va augmentar l'any passat i que per tal doncs, de pal·liar la situació que moltes de les famílies d'aquí de Cardedeu estan patint, doncs les tornem a pujar. I per altra banda doncs, també doncs, la rebaixa del deute que comportarà doncs, la línia que porta aquest pressupost. Segons es mostraven en les transparències, el pressupost del 2013 serà de gairebé de 15 milions d'euros, on hi haurà un augment dels ingressos ordinaris del 2%. Això faria que els ingressos de l'Ajuntament es quedessin igual que l'any 2011. També la intenció de l'Ajuntament és que el pròxim mes de gener es retorni el milió d'euros demanat per construir el nou pavelló municipal, un pavelló que es preveu la seva construcció més endavant, ja que la situació actual de l'Ajuntament no ho permet. Com havíem informat anteriorment, aquest mes de desembre es retornarà el préstec d'un milió d'euros que teníem previst per la construcció del PAP 2
i que s'ha diferit per més endavant, quan les condicions econòmiques ho permetin. Això fa que el nivell d'endeutament de l'Ajuntament es redueixi i assoleixi un nivell del 75% dels ingressos ordinaris, permetent, si cal, fer un petit préstec per fer inversions, tal com podran veure el full d'estimació d'inversions per al pressupost del 2013. Pel que fa a les despeses, nosaltres a nivell de programa electoral, quan es van presentar, l'única despesa d'inversions que preveiem donar recolzament era el pavelló, el PAF 2, en el cas de que es tirés endavant i que es pogués lligar l'ajuda de la Generalitat en la part que li tocava dels diners. Si això ha decaigut, aquesta inversió ha decaigut i es retira de, com a inversió, nosaltres no donarem recolzament a cap endeutament nou per part de l'Ajuntament. Seria el mateix, però mirant-lo... Segons l'equip de govern, encara que hi hagi retallades i pujades de l'IBI, volen seguir treballant per donar ajuda als més necessitats. I és per això que una de les partides que augmenten el 2013 és la dels serveis socials, un augment de gairebé un 15%. Segons el regidor de serveis socials i gent gran, si volem potenciar les polítiques socials, ha de ser amb l'esforç de tots i per això ha d'augmentar els impostos. Home, l'IBI, recordem que l'any passat i aquest any hi ha una fórmula que va manar al govern central que s'havia d'incrementar amb un 4% per dos anys per abaixar deutes. Aquest any, quan ha vingut les valoracions cadastrals, doncs hem procurat baixar al màxim el que hem pogut, fins al punt de que és veritat que amb aquest 4% que es va manar d'aquell decret Rajoy que deien, doncs arriba a ser doncs un 5% aproximadament. L'únic benefici que ens dona, o l'única superàvit que ens dona, són 174.000 euros, que són dinerets, però que aquests diners han de servir per rebaixar deute. Tampoc valorem positivament el fet de que associat a l'increment del 5% de l'IBI, que es va aprovar amb el tema de les taxes, doncs clar, ha representat uns majors ingressos per l'Ajuntament. Nosaltres haguéssim fet la proposta de que no fos així, de que no hi hagués que en situació que estem patint tots amb aquesta situació de crisi, que s'haguessin congelat, encara que hagués representat no tenir aquests ingressos. Sí que valorem positivament, en tot cas, si la previsió d'ingressos de la transferència de l'Estat siguin aquest 10% d'increment, aquí no hi ha aquest problema, però un increment d'ingrés i de despesa que representa aquest increment de la pressió fiscal sobre els veïns de Cardedeu, ho veiem negativament. El tema del pressupost, pensem que el 5% d'aquest increment de l'IBI ja en el seu moment es van manifestar en contra. Pensem que augmentar l'impost de béns immobles en la situació de crisi actual no tenia justificació. Pensem que es podia haver suavitzat perfectament, tenim les eines per fer-ho, no calia incrementar tant aquest impost, però s'ha tirat pel camí fàcil, que és augmentar, tirar de veta, augmentar els impostos i fer pagar més als veïns de Cardedeu, quan no era imprescindible per la situació que estem econòmicament parlant. A més, pensem que tenim uns ingressos extres, com han explicat, i veiem aquests ingressos extres, que eren la participació en els ingressos de l'Estat, que és una bona picossa de diners. Amb això podíem haver quedat equilibrat el pressupost sense pujar tant a l'IBI. Estem bastant d'acord tots plegats d'això de l'IBI, que és car, no us penseu que ens fa cap gràcia. Sí que és veritat que és una de les parts especialment sensibles d'ingressos en el que tenim a l'Ajuntament, però bueno, ens cou a tots, ens sap greu. No, i procurem... Pensi que hagués estat un 11% l'increment aquest any, si haguéssim continuat només com l'any passat, era un 11%, doncs hem rebaixat un 4%. Un cop donada tota la informació, l'oposició es va queixar que no va poder veure la informació sobre els pressupostos i tampoc van poder parlar amb l'equip de govern en la comissió informativa. Segons els diferents grups municipals de l'oposició, no van poder aprofundir i tampoc valorar degut a la falta d'informació. Aquesta vegada, com també va passar amb el tema de les taxes, que per primera vegada, almenys durant molt temps, que es presenten a aprovació del ple, tant les taxes com els pressupost, que són els dos instruments més importants que s'aproven en un ajuntament, trencant la dinàmica que hi havia anteriorment, que sempre hi havia hagut anteriorment diverses reunions de treball amb els diferents grups
per arribar a presentar una proposta al ple. Això no va passar amb les taxes, tampoc ha passat ara amb el pressupost, i des del grup municipal d'Esquerra Republicana, Acord Independentista, doncs ho lamentem. Aviam, nosaltres una mica seguint el fil que deien també els nostres companys de l'oposició, també considerem això, que aquests pressupostos ens han vingut així donats ja sencers i que no hem tingut ni temps ni ocasió de treballar-los com sigui en altres ocasions. Seria desitjable que malgrat que l'equip de govern sumi prou majoria com per aprovar-los i tirar endavant, seria desitjable que es poguessin treballar entre tots, perquè entre altres coses l'oposició sumem, representem més gent, si més no, encara que sigui simbòlic, que no pas la gent que ara mateix està al govern. Queixar-me de les formes amb l'aprovació d'aquest pressupost. Fins ara sempre s'havia treballat conjuntament, s'havia buscat reunions explicatives, ni que fos. Entenem que els pressupostos probablement siguin el punt més important de l'any, de tots els plens que es fan, aquest probablement sigui el més important, i entenc que és donar-los poca importància o poca importància a la feina de l'oposició. L'oposició entenc que ha de fer dues coses: una és mirar de consensuar amb l'equip de govern les decisions que es prenen, i dues, una funció fiscalitzadora de controlar què és el que l'equip de govern està fent. Aquests pressupostos del 2013 es van acabar aprovant amb el vot de qualitat. Bé, ara ja ve el torn de les mocions. A l'inici del ple, abans de donar els comptes d'alcaldia, es va votar a favor per l'entrada d'una moció d'urgència relacionada amb els desnonaments. Encara així, la primera moció en ser tractada va ser la que va presentar el grup municipal d'iniciativa. La moció tenia l'objectiu de prevenir els desnonaments de la residència habitual i instar el govern de l'Estat en la suspensió d'aquests desnonaments. Els desnonaments al poble. Pensem que la situació és prou greu com per prendre mesures reals i contundents. Però davant del drama que representa amb la situació actual doncs tot el procés de desnonaments i la normativa vigent en l'estat espanyol hipotecària, que gairebé només doncs protegeix a les entitats financeres i no a les persones o els usuaris o els titulars d'aquests préstecs, considerem des d'Esquerra Republicana que no està de més qualsevol mesura que vagi en aquesta línia. I ja en aquell moment, que era a principis del 2011, reclamàvem doncs que hi hagués un seguiment, sobretot a l'hora d'assessorament, de seguiment, d'estar al cas de quan s'ocasionaven aquest tipus de conteses tan desgraciades, i no sé exactament quin seguiment se n'ha fet. Vull dir, en aquest sentit, potser estaria bé que si pot ser en Jordi Abad ens comentés una mica, ni que sigui de pinzellada, com està aquí el tema o com es va reaccionant en aquestes ocasions. També perquè justament des del juliol que esperem una reunió una mica d'aquests temes, sobretot de serveis socials, i no ho hem acabat de lligar, no? Però estaria molt bé doncs concretar-ho això i anar insistint en aquest tipus de mocions. Bé, nosaltres donem suport a aquesta moció perquè en un estat social i democràtic de dret és inadmissible que totes les conseqüències de la crisi recaiguin sobre la part més vulnerable del contracte, mentre que les entitats financeres, en bona mesura responsables de la crisi, rebin ajudes milionàries de diner públic sense assumir cap responsabilitat, alhora que continuen generant importants beneficis anuals. La Unió, com a grup, com hem dit abans a la Junta de Portaveus, hi votarem en contra. Ens sentim més còmodes amb el text del Consell Comarcal, i a més sí informar que ja en el 2010, concretament al novembre, el grup de Convergència i Unió, de la mà d'en Pere Macias, en el Congrés dels Diputats, ja va demanar, va fer una interpel·lació al govern sobre les mesures del govern per combatre les conseqüències dels desnonaments, i a partir d'aquí hi ha hagut moltes altres actuacions com a Convergència i Unió, i com a govern municipal els hem comentat que hi ha alguns casos que evidentment no els farem pas públics, i hem fet tot allò que humanament s'ha pogut amb les competències que tenim. A l'hora de les votacions, la moció va rebre 8 vots a favor per part de l'oposició i 8 en contra de l'equip de govern. Degut al vot de qualitat davant de l'empat, la proposta presentada per iniciativa es va desestimar. La següent moció que es va presentar va ser la del grup municipal PSC. En aquest cas, el tema de la moció era suspendre cautelarment la liquidació de la plusvàlua als afectats en processos de desnonaments d'habitatges de primera residència. Bé, és anar també
més sobre desnonaments, és a dir, les persones desnonades, a més de perdre l'habitatge, a més han de pagar l'impost de plusvàlua. I llavors el que es demana en aquesta moció és que quedi completament fora aquesta liquidació de les plusvàlues als afectats de processos de desnonament d'habitatges de primera residència. I el següent punt és que l'Ajuntament ho pugui suspendre cautelarment el cobrament d'aquestes liquidacions. Per tant, seria una moció que té aquestes dues parts. I és quasi de jutjat de guàrdia que a sobre que et desnonen, amb aquesta normativa actual, a sobre que et desnonen et quedes sense habitatge, et quedes actualment amb el deute superior a vegades inclús del valor de l'habitatge que té en aquests moments, i a sobre, en aquest cas, també has de pagar impostos municipals com si t'estiguessis enriquint. Penso que és una d'aquelles mesures que, evidentment, no tot està en mans de l'administració local, però des de l'Ajuntament alguna cosa podem fer, i penso que la proposta va una mica en aquesta línia, que amb les poques eines que tenim, doncs, poder actuar, encara que sigui transitòriament. Gràcies. Dic que hem fet moltes coses, hem tingut moltes converses amb l'organisme competent tributari, que és la Diputació, i hi han coses que depassen de les possibilitats legals que té un municipi, i una d'elles és perdonar les plusvàlues. I aquí hi ha hagut casos que s'ha ajudat, no explicaré pas ni com ni què ni detalls, ja ho he dit a la Junta de Portaveus, és un tema que s'ha treballat amb qui s'havia de tocar, amb el competent, i per tot això nosaltres hi votarem en contra. Aquesta moció presentada per PSC també es va desestimar pel vot de qualitat. Vots en contra? Encara que es desestimessin les mocions d'Iniciativa i PSC, la moció que va entrar per urgència es va acabar aprovant amb tots els vots a favor. I l'única moció que no parlava sobre els desnonaments va ser la presentada per Esquerra. Amb aquesta moció es pretenia dedicar un espai rellevant de la vila al president Lluís Companys i Llobé. La moció presentada per Esquerra va rebre tots els vots a favor dels regidors. El 15 d'octubre del 2013 es formalitzarà l'acord i fins aleshores es buscarà l'espai idoni. Vull aprovar el compromís de dedicar un carrer, una avinguda, un espai principal a la memòria d'en Lluís Companys.